Aquests dies estem sentint el senyor Puigdemont parlant d'unitat. I a favor de la unitat de Catalunya, Esquerra Republicana sempre ens hi trobaran. De fet, sempre hi hem sigut. La unitat, però, l'hagués pogut demostrar JxCat aprovant els pressupostos més expansius de la història, els pressupostos que incorporaven 2.400 milions d'euros per als serveis públics. No n'hi ha prou en parlar d'unitat en campanya quan després, quan és l'hora de la veritat, això no es demostra. I no es demostra, per exemple, atacant constantment, fins i tot ridiculitzant els companys de viatge quan opten per una estratègia política que és la que acabes implementant tu. O no es demostra quan abandones el govern en un moment de complexitat. O no es demostra quan no aproves els pressupostos més expansius de la història, que al final són millors serveis públics per la ciutadania d'aquest país. Per tant, el senyor Puigdemont li passa en la unitat el mateix que el senyor Illa amb el finançament. Tots dos parlen d'aquestes qüestions en campanya, però després la realitat, els fets, els desmenteixen. Per tant, Esquerra Republicana és l'única garantia de la unitat de veritat, la unitat amb el poble de Catalunya.